que avui fem crema de carbassa. Treus la pell a la carbassa i la talles en daus grossos, també les patates, els porros i la ceba. Poses oli d'oliva en una olla, el porro i la ceba, una mica de sal i el fregeixes fins que comença a daurar. Ara poses les patates i la carbassa. Jo he fet servir aquesta carbassa, però qualsevol varietat de carbassa et servirà per fer aquesta recepta. L'emplenes d'aigua, suc de verdures o caldo de pollastre, fins que cobreixi. Poses la tapa i esperes que comenci a bullir. Quan hagi arrencat el bull, ho mantens tapat durant 2 minuts. I ja ho tenim. Poses la tapa, pares el foc i ho introdueixes dins la CCM. En 2 hores ja estarà cuit, però si vols ho pots conservar calent unes 3 o 4 hores més fins l'hora de menjar. Treus l'olla de la CCM i comproves que la carbassa està ben cuita. Perfecte. Retires part del suc i reserves. Aquest suc després l'anirem afegint fins a aconseguir la densitat de la crema que volem i si te'n sobra pots fer una sopa. Ara hi afegeixes la llet de coco o nata líquida si t'agrada més. Tritures amb una processadora o amb una batedora de mà com ho estic fent jo. T'ha de quedar una crema ben fina. Mires la densitat, la tastes i rectifiques de sal. Si t'hi agrada, també hi pots posar una mica de pebre negre recent molguda. Tritures perquè quedi ben integrat i ja pots servir. I per donar-li un toc final li podem posar unes pipes de carbassa, uns crostons de pa torrat i un raig d'oli d'oliva verge. La crema de carbassa és una recepta molt fàcil, saludable i nutritiva, boníssima per qualsevol ocasió. Si t'ha agradat la recepta, comparteix. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.